Hola a tothom i benvinguts a aquest reportatge. Avui ens trobem a la plaça de l'Oli d'Olesa de Montserrat, on se celebra una nova edició d'Olesa Tremola, una edició adaptada per a tots els públics. Aquest esdeveniment no només celebra la tradició dels correfocs, sinó que també ens submergeix en una experiència sensorial que connecta el present amb segles d'història. Per entendre l'essència dels correfocs hem de remuntar-nos al segle XII, quan els balls de diables van emergir com a part integral de les representacions teatrals religioses. Aquestes danses medievals que simbolitzaven la lluita entre el bé i el mal es van convertir en un element central de moltes celebracions, especialment en les festivitats vinculades a la religió. Tot i així, la versió moderna del correfoc va sorgir durant el segle XX a Catalunya, inspirada per aquests balls tradicionals. Amb el pas del temps, el foc va esdevenir un element fonamental en aquestes celebracions, afegint espectacularitat a la representació simbòlica de la purificació i la destrucció del mal. Les danses de diables, que inicialment formaven part de festes religioses com el Corpus Christi, van començar a incloure l'ús de petards i focs artificials per augmentar la interacció amb el públic. La forma actual del correfoc, en què colles de diables corren pels carrers amb pirotècnia mentre el públic participa activament, va prendre forma sobretot després del ressorgiment de les tradicions populars catalanes al segle XX. Així doncs, tot i que l'essència dels correfocs moderns és relativament recent, tenen unes arrels profundes en les antigues celebracions mediterrànies de fa segles. I amb això comença el correfoc infantil. Els més petits inicien el seu recorregut. Els Diablots d'Olesa, fundats al 1989, són els amfitrions i ànima d'aquest esdeveniment. Aquesta colla, nascuda en plena recuperació de les tradicions populars després de dècades de repressió cultural, ha estat fonamental en la preservació i promoció d'aquesta tradició a la nostra localitat. Durant més de 3 dècades, els Diablots han treballat incansablement per mantenir viva la flama d'aquesta tradició a Olesa. El seu objectiu no ha estat només preservar el patrimoni cultural, sinó també innovar i adaptar-se als nous temps, aconseguint que cada generació trobi el seu lloc en aquesta tradició local. La preparació per a un correfoc és un procés meticulós. Cada forca, cada petard, cada moviment està cuidadosament planificat per garantir tant l'espectacularitat com la seguretat de l'esdeveniment. Els vestits que porten tradicionalment de color vermell, verd i negre no són només un element estètic, sinó que estan dissenyats específicament per protegir els participants de les espurnes. En pocs minuts començarà el correfoc adult, el plat fort de la nit. La intensitat està a punt de créixer considerablement. Si el correfoc infantil és un tastet, el que presenciarem a continuació és un festí complet de foc, música i tradició.
La batucada és un element essencial en els correfocs, aportant ritme, energia i dinamisme a aquesta tradició tan arrelada a la nostra cultura. Els tambors marquen el pols de la festa, creant una atmosfera única que contagia a tothom de vitalitat i emoció. El so constant i intens dels instruments de percussió acompanya els diables i les espurnes, combinant-se amb el moviment del foc i de les persones que ballen sota les flames. Més enllà de la música, la batucada té un paper central en l'organització del correfoc. Ajuda a guiar el ritme de la desfilada, mantenint el públic en tensió i fent que cada moment sigui màgic i irrepetible. Sense la batucada, els correfocs no tindrien la mateixa força ni capacitat d'impacte. Per als participants, la batucada és el cor del correfoc, una connexió sonora que fa que cadascú se senti part d'aquesta experiència col·lectiva. És la unió perfecta entre el so i el foc, creant una sinergia que defineix l'essència d'aquest espectacle tan nostre. I així concloem el nostre reportatge sobre el correfoc d'Olesa Tremola. Hem estat testimonis d'una tradició centenària que segueix tan viva i vigorosa com sempre. Des de les arrels més tradicionals fins a les expressions més modernes, el correfoc segueix sent un element central de la nostra identitat cultural. Olesa.